l'Helena i la Marta, portem el voluntariat des d'aquí de l'hospital, l'Helena està en la infantil i jo porto a nivell de tot l'hospital, i sobretot us volíem agrair la vostra inestimable col·laboració. A banda de que sobretot ens han dinamitzat molt les sales de joc, que són unes altres des d'aquesta la FAS, també ens fan un gran acompanyament als nostres pacients totes les tardes i també ens ajuden a moltíssimes activitats. Ens han ajudat a poder muntar el pavelló, on hem tingut pacients ingressats de Covid, han muntat tant mobiliari com han ajudat a donar de menjar als professionals, han muntat taules, han desmuntat. Han ajudat moltíssim. Sobretot el que aporten és humanització. Humanització i alegria, perquè sempre venen contents. Humanitzar perquè on no arriben els assistents, que van molt enfeinats i no poden dedicar el temps que es mereixen els pacients, aquí arriben els voluntaris de la FAS. Bueno, ens acomiadem ja de vosaltres i esperem poder comptar amb la vostra col·laboració aviat i veure-us. Bueno, ha estat un plaer tota aquesta etapa d'aquest curs. Ja sabem que l'any que ve possiblement vinguin altres voluntaris que seran com a vosaltres i us esperem amb moltes ganes. Adeu. A nuestros voluntarios. Desde nuestro doble confinamiento, os queremos agradecer a todos sin excepción vuestro esfuerzo para aportarnos un poco de luz en estas horas de profunda oscuridad. No sabemos cómo agradecéroslo, pero el simple hecho de saber que estáis ahí, intentando aportar un poco de normalidad, ya nos reconforta. No os desaniméis. Cuando esta pesadilla termine, volverán los tan ansiados buenos tiempos. Gracias a todos, de nuevo, y muy especialmente a Montse, nuestro ángel particular. Raúl Sánchez i he format part del programa de salut. El que fèiem era sortir itinerantment a diferents facultats i llocs de la universitat per fer promoció de la salut, des de l'àmbit de les sexualitats, de les ITS, de la salut mental, de la diversitat de gènere, sota el nom del paraigües de Xiringo. Per poder fer el Xiringo hi havia un grandíssim treball endarrere, la formació pròpia per poder ser, suficientment formats per poder donar aquesta informació, ja que ens venia gent de totes les facultats i volien una resposta professional. Què m'ha portat a mi fer això, bàsicament és sortir de la zona de confort. Bé, a nivell curricular m'ha portat molta formació en temes que n'havia tocat molt, com diversitat de gènere, per exemple. La salut depèn de cadascú i que el fet de ser lliures també implica que nosaltres, com a agents de salut, no haguem de paternalitzar les pràctiques que realitzem. És a dir, hem d'oferir el ventall, hem d'oferir informació, i són les pròpies persones les que decideixen què fer. I nosaltres no som qui per jutjar, simplement per ajudar i per donar alternatives i ajudar. Ha estat molt guai i, sens dubte, una molt bona experiència. Soy Ashma, soy de Pakistán, tenía 25 años y yo estudié Género y Humanos de Derecho en la Universidad de mi país. Ahora viviendo en Barcelona desde 1 año y medio y haciendo diferentes temas de curso. Ana tiene 23 años y ella es española. Ana es mi mentora. Pero ella me ayuda, ella siempre ha estado disponible para mí. Para mí es una confidente, ¿no? Es una colaboradora, ¿no? Que es una persona de cual sabe escucharte bien. Y gracias por su tiempo y gracias que estás aquí para mí, para apoyar y todo. Muchas gracias, FAS, también, que me das esta oportunidad y esperanza para seguir, para luchar más adelante. Y un consejo para ella, que siga ayudando a las personas más extranjeros como yo. Fue a mediados de 2018 que Karma de la Mota me recomendó que acudiera al PIUNE, cosa por la que también me hallo agradecida. En ese entonces fue Daniel quien atendió mi caso. Gracias a esta visita mejoró mucho mi salud mental, pues Daniel me recomendó por mi historia que me acercara a Psicogénero, donde Arantxa me orientó y atendió durante meses, ayudándome profundamente. Sin esto no sería quien soy ahora. Y es que cuando comencé la universidad tenía miedo. Antes llegué a pensar que mi vida académica se había terminado.
aún deseando continuar con una carrera. Ya formando parte del programa del Piune, pedí a mi amiga Laura que se convirtiera en mi estudiante de soporte. Agradezco todos los momentos en los que recibí su apoyo, un soporte que no se limitó a lo académico, pues ella estuvo conmigo en varias de mis crisis, brindándome su atención y su cariño. En el último curso, Seth, mi otro amigo, se convirtió en mi estudiante de soporte. No solo me pasaba apuntes de las clases a las que faltaba, sino que dedicaba audios explicándome aquello que no entendía. Me recordaba fechas y revisaba mis redacciones, sin mencionar que también ha estado conmigo en los malos momentos, aconsejándome y acompañándome. Estoy muy agradecida también con Arantxa, del Piune, quien ha estado con nosotros en todo momento, incluso en los tiempos de virtualidad. No he dejado en ningún momento de recibir de todos ustedes y quiero que sepan que gracias a su esfuerzo mi vida ha mejorado mucho. Por todo, gracias. És que és un reforç on és divertint i fem moltes activitats com robòtica i com investigació de plantes. El que em fa sentir bé és que fem coses divertides. Ens ajudaven en moltes coses, com ens ajudaven a resoldre problemes, m'han ajudat a ser més feliç perquè últimament a classe estic molt trist i el que m'agrada més de l'Ariana és que riu molt, ens diu coses personals d'elles i que és amics de tots i totes. M'agrada de la Iris és que el mateix. I la Iris també m'havia dit que li fessi un rap Sí. Perquè a mi se'm dona bé fer rap. Ariana. Ja està. Vull dir que, Ariana, gràcies per tot el que ens has fet. Estic molt agraït i espero veure't quan guanyem. Hola, el meu nom és Pio. Estic intentant sortir d'aquesta red. Tu, però no queixis. Sí, tu. No et queixis tant. Que aquesta gent ens fa casetes i ens dona un lloc on viure. Gràcies. Bueno, moltes gràcies a tots, voluntaris de la FAS. Moltes gràcies.